tots i les dues del migdia anem molt tard directes cap al cinema amb en Jair Domínguez. Nois, avui una pel·li de Sherlock Holmes de l'any 45, remasteritzada. Masteritzada pels germans Lumière, perquè se sent el raca-raca del projector, eh? És horrorós. Voleu saber com es diu aquesta pel·li? Com es diu? Perquè n'hi ha 53 de Sherlock Holmes, eh? Aquesta m'ha agradat ja des del títol, és aquest. Sherlock Holmes en la casa del terror. Molt bé. Bueno, Sherlock Holmes en la casa del terror. No passa res. No, passa no. Res, també. Però no és de la fira, eh? Era una casa de terror de veritat, que hi passaven coses terribles. No és l'atracció. No. La casa del terror. No, i no és Sherlock Holmes que va allà a fer voltes, no? Seria una pel·li una mica avorrida i curta, suposo. El tio al parc d'atraccions, no fa res, només va allà. Va allà, no? ¿Qué tal, Sherlock? Bien, muy bien. No da mucho miedo esto, ¿eh? No. Pero bueno, es igual, pero es que yo también soy muy así. Bueno, suba otra vez, que ponemos otro susto. Venga, va. Rodillos. Aquests. Le ponemos más rodillos en l'atracció. Després d'això, una veu en off ens situa geogràficament, que això sempre és molt important, una pel·li, perquè a vegades no amb un plano i prou, no n'hi ha prou, i menys a la gent de l'any 45, que eren tots una mica curt de gambals, ja ho sabem, no? Estem més preparats per el tema audiovisual, però abans no. 45 tant, és després de Cris, eh? 45 després de Cris. Sí. Escoltem. Los hechos que voy a relatar empezaron hace 15 días en una vieja y tenebrosa mansión agazapada en lo alto de un acantilado en la costa occidental de Escocia, conocida como la Casa del Acantilado. Joder, clar, si està agazapada en un acantilado... Sí, no serà la casa del llano. Ho ha fet molt llarg, per això. Sí, molt. Una frase llarguíssima, sí, eh? No hi havia cap coma, eh? No, ni una. Ni per on agafar-la. I calia algun, eh? Doncs sí. Bé, en aquesta pel·li, com a totes les de Sherlock Holmes, sabeu que hi surten molts personatges, no? I personatges no famosos. Per tant, comences a dir noms, John Cabot, Warner, tal... Es dona molta importància a que l'espectador, a nosaltres, ens quedem amb els noms, perquè jo sabem que som idiotes. S'han de repetir moltes vegades els noms i per això hi ha diàlegs com aquest. ¿Quién es el hombre del extremo? El doctor Merrival. ¿El doctor Simón Merrival? Sí, creo que se llama Simón. Sí, sin duda es el doctor Simón Merrival. Junteria de conversa. Digueu un altre cop. Doctor Merrival, que ja me l'estic inventant una mica a sobre, eh? El doctor Merrival? O sigui, ens hem gastat 4 minuts de pel·lícula aquí. Creo que se llama Simón, sí, Simón, sin duda, sí. Simón Merrival. Simón Merrival, sí. Bueno, pues el doctor Merrival, ja està. La pel·li és de fa anys, i per això, no per l'àudio que esteu sentint, no? Pues se sap perquè hi ha conceptes diferents als nostres sobre el significat d'algunes frases. Per exemple, en la flor de la edad. A tu et diuen en la flor de la edad? I quants anys penses que té una persona? Hosti, no sé, 20... 30, sí. La flor de l'edat. 30, no? La flor de la vida. Està la flor de la vida. 30 anys, la flor de la vida. No? Què, que no se me la ve, Xavi? 15. La flor de la vida, però sí que acabes de començar. Això, sí. No, però, bonita. Clar, la flor de la vida. Jo sóc més del Xavi. Jo crec que la flor de l'edat seria això. Eh? 15 anys. És una tragèdia. Una tragèdia, sí. No. Si et mors amb 15 anys és una tragèdia, si et mors amb 40... Escolta. Però és que és el capullo de l'edat, això ja. És el mors molt aviat, clar, 15 anys. La flor de l'edat. No sé, a veure en aquesta pel·li de Sherlock Holmes què en teníem per la flor de l'edat. He preguntado a su hija quién era el fallecido. Andy McTavish. Un hombre en la flor de l'edat. Solo 72. Et veia venir. Quina esperança, quina expectativa de vida hi havia l'any 45? 530. D'acord, llavors estava la flor de l'edat. Escolta, depèn de la flor, també, eh? Sí. Hauríem de parlar de quina flor estaven referint. Clar, penso una planta carnívora. Exacte, o un cactus. Sí, senyor, sí, senyor. Sabeu les pel·lis de, per exemple, James Bond, sí, que quan diuen el nom la gent es caga a sobre? I tant. Directament. O John Rambo. Uf. És que ha venido John Rambo. Sí, sí. O fins i tot Harry Potter. També. Perquè sempre hi ha tot això. Harry Potter. Uns noms de tot. Sí, sí. Oh, hòstia, què passa, tio? Sí, no? Doncs amb Sherlock Holmes no m'hi he fixat mai, però el tio és un puto desgraciat. Escolteu aquí que un tio intenta donar-li molt d'empaque. Escolteu la resposta. Ha llegado a Invernell un ilustre visitante. ¿De verdad? ¿Quién? Sherlock Holmes. No he entendido bien el nombre. Ai, quina pena, eh? Quina pena. Pobre Sherlock. Quina pena. I el tio allà parant la cara, eh? Bueno, li ha faltat donar-li una targeta, escriure-li, eh? Molt trist. En fi, escolteu, faig un petit flashback. L'altre dia vaig anar a veure una casa, no? Sí. Una casa amb la meva dona, tot bé. El tio de la immobiliària... Que us mudeu. Bueno, de moment no, però bueno, ja en parlarem. El tio de la immobiliària li diu a la senyora, aquesta parella ha vingut a veure la casa. Parella. Oi que aquesta frase l'heu sentit molt, moltes sí, vegades? Sí, i tant. Ha vingut a veure la casa. Doncs ara sentireu la millor variant de la història. És aquesta. Estos caballeros han venido a ver el cadáver.
És ben bé el mateix. Sí, sí. Canviant una mica igual el sexe dels personatges i el que anaven a veure. Sí, ja està. Però de vegades vas a veure pisos, que és com anar a veure un cadàver. Sí, sí, o preferiries haver vist un cadàver. I tant. Sí, sí, mira, jo l'altre dia m'estimaria més haver vist un cadàver, per exemple. Acabem, Sherlock. Sherlock Holmes i Watson creuen saber qui és el dolent. Per què? Per les pistes, eh? Com han estat deduint? Doncs no. Per la cara de loco d'una persona que hi ha allà. M'ha encantat com treuen conclusions. Mites de la investigació privada. ¿Qué opina, Watson? Para mí, que es el doctor Merrival. Ha visto que ojos aterradores, ¿eh? Sí, debe ser a causa de una miopía avanzada. Ja està, ja està. Culpable de ser miop. Culpable. Però, fan por, els miops? Sí, bueno, depèn aquell, el senyor Merrival tenia uns ulls que déu-n'hi-do, eh? Doncs avui hem agermanat la intriga amb el terror en aquesta pel·lícula de Sherlock Holmes que ens ha portat en Jair Domínguez el dia de l'espectador. Moltes gràcies, Jair. La segona hora, amb Quim Morales.